hagin hagut de canviar de formes de treballar. També la definició de les seves tasques, l'allargament de les jornades, canvis d'ubicació. També s'han hagut d'afrontar amb una nova realitat que canviava dia a dia. Ara farem l'entrega de les medalles i anirem cridant als diferents professionals que passin a recollir-ho. Primer, els metges. Facultatius, sisplau, voleu venir a recollir la vostra medalla? Un aplaudiment per als metges! No, jo no vull aquesta medalla, perquè jo no considero que cap persona hagi de decidir qui viu i qui mor, per no tenir els recursos suficients per a tothom. No vull aquesta medalla, perquè em sembla hipòcrita després d'haver-nos sotmès al contagi massiu per falta d'equips de protecció individual. No vull aquesta medalla perquè crec que la gent necessita ser atesa presencial i telefònicament. Encara que no ens considereu personal sanitari, nosaltres també treballem amb malalts. No volem medalles i volem que ens torneu tot el que ens heu robat. Amb les medalles i la corona paga, no us podeu fer amagar tot el que us heu fet passar. No volem aquesta medalla. Comella, treu-te el ferroviari de la mamella. Sanitat pública i de qualitat! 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 Sanitat pública